África, porque lo veig tan impresionante. El pare de l'Alba Dalmau li va llançar el repte d'escriure una novel·la que situés a les antípodes del seu estil, i ella va recollir-lo. Bategant s'aparta de les històries calmades i poètiques pròpies de Dalmau i se situa en el compte enrere d'una illa que està a punt de desaparèixer. Ritmes trepidants i tensió s'apoderen de la seva novel·la. De fet, en una mimesi de la seva vida, la relació entre un pare i la seva filla es replica dins de la trama. Per mi aquest llibre és com un repte i és una dedicatòria al meu pare, que és una persona com molt diferent a mi, però vaig pensar, doncs ara si sóc capaç d'escriure una cosa amb el meu estil, però amb aquests elements que aparentment jo no se m'hagués ocorregut mai. Lluny de les imatges idíl·liques d'escriptors que viuen de la inspiració, Alba Dalmau va deixar clar que les seves novel·les són fruit de l'esforç i el mètode. Per ella, escriure és una rutina que passa per estructurar-se. Bueno, jo crec que escric també per compartir el meu punt de vista i, en el fons, bueno, doncs la teva opinió sobre tot allò que dius. I en aquest cas, per exemple, el món està a punt d'acabar-se i per tant ja estàs compartint doncs, les coses que més t'agraden en el món, estàs compartint els sentiments que, com tu actuaries davant d'una tragèdia així. Clara Mas, amiga i correctora, va acompanyar Alba Dalmau durant la presentació per introduir els assistents en la complicitat que existeix entre elles i la llibertat absoluta de la que gaudeix fent-li de lingüista.